Comencen a aclarir-se les candidatures per les eleccions municipals a l'Espluga. L'actual portaveu de Convergència i Unió, Jordi Torre, encapçalarà una candidatura, segurament sota la marca de Junts per l'Espluga. Jordi Torre ha estat regidor de l'equip de govern en les darreres dues legislatures i ara, davant la renúncia de David Rovira de revalidar l'alcaldia, Torre prendrà el relleu com a candidat. És un pas important. Una cosa, jo sempre he anat dient que al llarg de la vida i sobretot a títol individual he anat tenint aquests diferents passos, el meu pas per diferents entitats, després el meu pas per l'Ajuntament, en aquest cas com a regidor, ara és un pas més que de dir, bé, candidat. La llista que encapçalarà voldrà donar continuïtat al projecte de 16 anys de Convergència, però planteja certs aires de canvi, d'entrada prescindint de les sigles i amb un equip format per molts independents. Els qui està clar que no continuaran junt amb Rovira són Joan Amigó, que deixarà el consistori després de 27 anys, i María Jesús Martín, després de 16 anys al govern. Tot i això, Jordi Torre vol fer bona l'experiència al capdavant del consistori. Els reptes estratègics per al municipi, segons el candidat, seran les infraestructures, garantir feina per als joves i seguir treballant en l'àmbit social, a més d'altres eixos destacats. Cal seguir insistint en la indústria, cal seguir treballant per la cultura, que és un factor molt important. Jo, com a regidor de cultura, també durant aquests 8 anys, sempre he fet una mica aquesta feina de difondre que la cultura és una de les claus de l'educació i del creixement com a poble. Seguir treballant per la cultura, apostar per aquest àmbit també, i pel turisme, evidentment, com ja s'ha anat fent, perquè són ara en aquest moment puntals forts del nostre municipi i que s'ha de seguir vetllant i no s'han d'abandonar. Amb tot plegat, Torre arribarà a les municipals després de l'apretada victòria de Som Espluga el 2015. El candidat de Junts per l'Espluga creu que la seva llista també incorporarà el factor canvi, però no es mulla en preveure possibles resultats.